en què et puc ajudar? Hola, bon dia. On està el mecànic? Escolti, que jo sóc la mecànica. Doncs, adeu. Ei, esperi, esperi. Ah, ja he trobat el problema. I és que el motor s'ha quedat sense bateria. En total seran uns 182 euros. Ah, moltes gràcies. A l'hora de treballar no hi ha treballs d'homes ni de dones.